De sobte, l'escenari que fa un moment trepitjàvem s'omple amb més d'un centenar de persones. Els falcons de Vilafranca, acompanyats d'una representació de les veus del cor del Palau, actuen només per nosaltres. These voices we're listening to, they are members of the Orfeó Català. Some of them belong to the Orfeó, to the choir, and some of them are in the school of the choir. This song is El Cant de la Senyera, the song of our flag, of the Catalan flag. Yeah. And it's a song that is strongly linked to the Palau de la Música and also to our history, to the Catalan history. Mm-hmm. This is such a fantastic surprise. It's fantastic. I'm glad you like it. And down there, it's els falcons, which means hawks. They do these human figures, these human constructions. Look at the tiny little ones with the helmets. Yeah. So cute. Yeah. She's called Anshaneta. Anshaneta. Viure el privilegi, l'orgull, l'amor, la precisió i la generositat. Quan vaig girar els ulls vaig veure en Lluís, que també plorava d'emoció. Va ser un moment realment preciós. Such an amazing surprise. Oh my God. Bravo! Woo! I notes que pels que actuen ser allà també era un moment especial. Per tothom va ser fantàstic. Es veia que era un honor actuar en aquell auditori. Havia sentit a parlar de les torres humanes, però no n'havia vist mai cap en directe. Va ser molt maco.